No ho va escriure ella, però sí és evident que no ho va fer. Ho va escriure ella, però no hauria d'haver-ho fet. És polític, sexual, masculí, feminista. Ho va escriure ella, però fixa't sobre quines coses va escriure. En l'auditori, en la cuina, la seva família, altres dones. Ho va escriure ella, però només en va escriure un. Jane Eyre, pobreta, va ser la seva única. Ho va escriure ella, però no és un artista de veritat i no es tracta d'art autèntic. És un thriller, una novel·la romàntica, un llibre infantil. És ciència-ficció. Ho va escriure ella, però algú la va ajudar. Robert Browning, Brennwell Brontë, és el mateix costat masculí. Ho va escriure ella, però és una anomalia. Woolf, amb l'ajuda de Leonard. Ho va escriure ella, però... Preguntar-vos, bé, com heu vist, la temàtica és literatura escrita per dones i vosaltres també en sabeu molt. I volia començar per tu, Roser, acabes de fer un TFG sobre Messi Rodoreda. Sí, sobre Barcelona. I res, era una proposta d'un cercle lector que em vaig inspirar per les pràctiques així. I era fer el cercle lector d'aquesta obra en què els alumnes s'ajunten per grups i han de treballar col·laborant entre ells i cadascú cada setmana s'encarrega d'alguna cosa. Es llegeixen com 4 capítols i cadascú ha de parlar sobre un grupet sobre els personatges, l'altre grupet sobre l'espai, el temps que transcorren i així és una manera d'analitzar l'obra molt més profundament i també ens assegurem que els alumnes es llegeixen l'obra, els pugui agradar més i no la deixin com de costum per als últims 2 dies abans de l'examen, t'estalvies un examen de lectura també i és una manera molt més didàctica d'aprendre des del meu punt de vista. Molt bé, sí, ha tingut bona valoració. Sí, me sento molt bé i res, si em puc implantar en algun futur, pues, estaria molt millor. Molt bé, perquè voldràs exercir també com a professor. Sí, aleshores la idea seria poder-ho fer a l'aula. Molt bé, i tu, Rosa, eres professora, però d'història, no de llengua i literatura. Molt bé. Abans del podcast hem comentat també el tema de la lectura obligatòria, de com sovint acaba el calaix, o és l'única literatura que potser tenim o moltes famílies tenen en sa casa, o fins i tot acaba en Wallapop, finalment, no? Sí, el que havien comentat és que jo personalment sí que estic d'acord en que és necessari alguna lectura obligatòria perquè si no, no llegeix i moltes vegades la resta de lectura obligatòria és l'única lectura en català que tenen. Pot ser per la teva pròpia iniciativa, no compres un llibre de lectura en català o no compres la Plasta Diamant, per exemple, que és molt difícil, és una obra profundíssima en la literatura catalana. I universal. Sí. Sí, en classe també hem comentat tu i jo el tema d'aquesta investigació de Maria la Cueva en les dones fortes, la narrativa valenciana sota franquisme, que explorava més autores malauradament invisibilitzades i Mercè Rodoreda, per sort, és el paradigma contrari, no? És a dir, una autora molt estudiada, molt ben valorada i que es considera també part del cànon universal. Aleshores, per exemple, en el cas de Mercè Rodoreda, que ha estudiat ella, és una figura tan important que si intentes comparar a una autora o a moltes autores del País Valencià amb ella, es considera que no arriben a eixa figura tan important. Però tampoc s'ha estudiat i s'han invisibilitzat molt. Aleshores, calen estudis com els de les dones fortes per a facilitar que es coneguen aquestes autores. Sí, parlem sobretot en aquest cas del franquisme, la postguerra. Trobo que avui dia el panorama literari per sort està molt més consolidat. No sé, País Valencià en general, no? Jo crec que, bueno, s'ha consolidat prou i gràcies. Per mi, si ja estava mal abans, ara sí que està un poc millor, però per exemple, en la meva experiència fent la carrera, si he de contar les dones que he estudiat i els homes que he estudiat, o sigui, autors i autores, la diferència és grandíssima. I l'altre dia que vaig pujar a la setena planta hi havia 2 pòsters de dones de la literatura
La primera, Mercè Rodoreda, 2 o 3 nenes que siguin conegudes i totes les altres perquè jo he tingut la iniciativa de llegir algun llibre, però si no, nosaltres no les hem estudiades. O sigui, allí t'estàs en la carrera No. de filosofia catalana. No. O sea, les hem pogut nominar, sobretot les que més les nomenen són les professores que donen les assignatures de literatura. Però ja està. I les hem donat de passada. Però clar, home, si jo ja te'n puc dir tot el que tu vulguis, però alhora, si més quedarme del poder i tal vegada haver-les pogut estudiar, pues encara que siga saber quina és l'obra principal de cadascuna d'elles. Penjaire un pòster igual n'hi havia 20 i ja no coneixia de saber-les bé 7, 8. Era del PSP, pot ser. Crec que sí. Crec. Sempre ha fet últimament trob que tots els anys publicar un pòster d'aquests i el primer era sobre la narrativa i el tractament del fet i les nostres dramatúrgues i les nostres poetes. De tot gèneres. No sé exactament, però era això. I clar, sé que estava Maria de Cueva, sé que estava Mercè Rodoreda, després he vist el català també hi per ahí, que és català, i res, però tot i les altres, jo no sé qui era, perquè no s'han explicat. I si no s'expliquen en la carrera, com es van explicar l'institut? Sí. Así, per exemple, María de Cueva estudiava profundament Mario Benedito i Beatriz Rivera i Carolina Sánchez Cotillas. Exacte, i després també esmentava Ana Rebeca Mesquita Almer i Maria Bars, exactes? Ara no es com... No, hi toc. Tinc, però no sé on. Exacte. Però jo vaig dir que no recordé. Això sí. Que era... I m'he marcat altres coses que no, ara no trobaria tampoc la referència. Però al final la cita amb la qual he començat el podcast és de com destruir l'escriptura de les dones de Jenna Ross i ella esmenta també molts mecanismes amb els quals això es destrueix l'escriptura de les dones, que no és només invisibilitzar o no publicar, que també ho he comentat ara, el tema de com Beatriz Rivera tenia 6 novel·les i sols 2 estan publicades, o com altres autores tenen premis importants i no obstant això no apareixen en cap recull de literatura catalana ni en la Wikipedia ni tan sols diversos tenen article propi. Jenna Ross comenta així prohibicions, mala fe, negació de l'autoria, contaminació de l'autoria, la doble mesura de contingut, falsa classificació, aïllament, anomalia, manca de models, entre altres mecanismes que hi ha. Perquè al final si diem que sí, que hi ha una autora que ha escrit però ha escrit molt poc, o que ha escrit però és un rar avi, sabíem dir, no? Per exemple, que feia literatura a la seva manera però no ve de ningú ni ha donat pres a ningú, és fals, però fa que no es pugui crear com una continuïtat d'escriptoris. En el cas de Beatriz Rivera ja no és només que només han pogut publicar 2 obres, sinó que més són inaccessibles. Tota la resta s'han perdut, excepte una que es conserva el manuscrit, però és accessible en un arxiu i tot això s'ha perdut i en part perquè les seues obres es van classificar com a feuilletonesques, com les típiques obres escrites per a dones romàntiques i quan realment la Cueva fa una anàlisi sobre elles veus que realment no segueixen el gènere ni les convencions del gènere fulletonès i és molt trist perquè pot ser les persones que s'han dedicat a analitzar les obres pot ser simplement han fet una lectura per sobre i han dit fulletonès. Exacte, amor, Exacte. coses de dones, no? Relacions i tal. I és molt important perquè les relacions romàntiques que presenta són sempre són mals exemples, acaben malament, que és la cosa que no és allò habitual en una novel·la romàntica, suposo que ha d'acabar bé, i no és el cas dels homes de Beatriz Rivera. Exacte. Sí, a mi m'ha sorprès moltíssim l'anàlisi, m'ha sorprès en el sentit que no he llegit les novel·les i m'ha sorprès veure com hi ha tanta disparitat entre unes crítiques, com has dit, que bàsicament diuen que no és alta literatura i després l'anàlisi que en fa Maria la Cueva, que te mostra fins a quin punt són novel·les profundes, amb molt a dir i també feministes, no sols com deia hacia algunes crítics que com femení però no feminista o una cosa així. Sí, Mercè Rodoreda hem dit abans que està un poc per damunt de tots aquests
Tot així eixa qüestió perquè sí que s'estudia i sí que es coneix, però tampoc sé si es coneix suficientment o només la coneixem com només coneixem dos novel·les seues, Aloma i el passaria diamant i la resta com si m'estiguera. Jo crec que sí que passa això, perquè ara, per exemple, si el Japó els de batxillerat que estan llegint la plaça del Diamant i es preguntes una altra hora, el dia la que la professora ens ha dit que posa en la pregunta de la selectivitat de quines obres més que aquesta autora, per exemple, i no descobreixen res més d'això. Jo, per exemple, el segle lector després també voldria parlar de l'autora, però no la conèixer les més homes que té, perquè això penso que també quan tu llegis el llibre de lectura el vols simplement a fer l'examen d'aquest llibre i la vida i la resta d'obres et donen això que em diuen. Penso que també s'hauria de dar importància de saber per això que tu comentes, per poder conèixer altres obres que no siguen, en aquest cas, la plaça del Diamant i Alom. Pues, Sí. La vida de Mestre Rodoreda també ha estat molt interessant i es reflecteix molt en les seues obres, per exemple, en Aloma la relació que va tindre amb... No va arribar a casar-se amb el seu... Claro que no. No, no, crec que no. No, crec que no. Però bé, té... que és curiosa, la vida de Mestre Rodoreda com és més altres. Sí. Volia preguntar-te a tu sobre el teu treball d'investigació, que com hem comentat en classe també, Women's Letters, ens en pots fer 5 cèntims? Sí. Jo com soc historiadora realment no he estudiat filologia, no he estudiat literatura, però sí que arran d'un treball d'investigació previ sobre Virginia Woolf i la seva amant Rita Saville West, vaig començar a pensar que potser al llarg de la història hi ha hagut moltes dones que s'han enviat cartes d'amor que potser com que algunes d'elles podien haver sigut autores, escriptores, potser es conservaren. I aleshores vaig començar amb una investigació, però al final una cosa que sempre se'ns té molt en compte els historiadors és que nosaltres investiguem, però no transmetem la informació, no fem divulgació. Aleshores vaig obrir un compte d'Instagram i un altre de Twitter per intentar divulgar tota aquesta informació i més tard vaig d'un compte en català perquè per mi era emocionalment important que tota aquesta informació no estigui només en anglès i després en castellà perquè no estava en castellà tampoc, que estigui en valencià. Molt bé. I has trobat molta informació? Sí, Moltes cartes? molt més del que pensava, diaris, poemes, i va tindre molt bona recepció, bastants milers de seguidors en Twitter amb ells, que són gestixins com manda. Però la veritat és que jo no m'esperava que anara tan bé. Molt bé. A mi he dit que a l'inici, quan ho comentaves tu, senyor, abans, jo no trobava gens interessant analitzar cartes o mirar cartes o correspondència en general. I després, no sé per quin motiu, no sé si va publicar en les estudis com a cas del Marina Alta o una cosa d'aixes, un llibre de cartes de Sánchez Guarner. Va arribar a ma casa, no sé com, i vaig començar a fullejar-lo i dius, uau, és que trobes informació com molt més personal, íntima de les persones, perquè la correspondència reflecteix les relacions amb altres persones. Trobes també contactes, dius, ai, coneixia esta altra persona i és curiosíssim, em pareix molt interessant eixa línia de recerca. Realment depèn molt dels autors i tu, per exemple, esperaries que Virginia Woolf als seus diaris fos una persona super introspectiva, però passa als seus diaris i ha escrit m'he comprat una ploma, m'he deixat la ploma al lloc on l'havia comprada. I ese és un tipus de diari que he escrit i no t'ho esperes realment del vídeo. Però sí, és... Els dietaris també has estudiat, no sols les cartes. Exacte. Dietaris... Vale. Una col·lecció que de vegades pense que una de les col·leccions sobre literatura així, cartes, diaris o fins i tot obres publicades fa molts anys que ja no les trobes a cap lloc, és un dineral. O sigui, molts diners en aquest tipus de llibres. Tens tot un arxiu en cases. Molt bé. Molt bé. He dut també així 2 llibres d'Ursula Le Guin, perquè és una de les meves autores preferides,
i ella també parla molt sobre el tema de gènere en l'escriptura. I és interessant. A mi m'agrada molt perquè, a banda que m'encanta la seva escriptura i les seues novel·les, hi ha molta autoreflexió o molta reflexió autoliterària, no sé com dir-ho. És a dir, sobre l'escriptura metaliterària, això. Sobre la seva escriptura i com, per exemple, a l'inici, Terramar, una saga de fantasia, les personatges eren masculins. I ella mateixa diu, és que jo no em veia capaç d'escriure, tot i ser dona, d'escriure personatges femenins, o no era capaç d'imaginar-me una maga dona, és a dir, no una bruixa, una maga, no? És a dir, com a concepte diferent. O en un moment diu, jo escrivia fingint que pensava com un home, just. Quina cosa, no? Això. No sé, em crida molt l'atenció. I com ella després de reflexionar sobre aquest fet, i per exemple ja en la segona novel·la de Terramar ja incorpora també un personatge principal que és dona, o després també com en una novel·la de ciència-ficció, en La mà esquerra de Foscor, també reflexiona sobre el fet com seria una societat que no tinguera ni homes ni dones. I és a dir, hi ha com molta metareflexió i va canviant la seva escriptura i la seva el seu parer sobre totes aquestes qüestions. En aquest moment, per exemple, el 70, trobo que és, sí, trobo que sí, que quan publica La mà esquerra de Foscor encara diu, bé, aquests éssers, encara que no tinguen no siguen, és a dir, no siguen d'un sexe o de l'altre sexe, jo use he, és a dir, utilitza el pronom personal masculí. I després, 10 anys després, encara publica en Ripoll de reflexions seues, encara diu, no, és que rebutge completament cap altre pronom que no siga aquest. No hi ha cap pronom, diguem, no binari. I després, 10 anys més tard, diu, no, però com podria rebutjar això? I canvia completament d'opinió i diu, no, és que jo avui dia sí que utilitzaria they. I aquestes reflexions em pareixen fascinants en la qual. Sí. Voleu dir-ne alguna cosa? Pues com a autora jo pense que cosa de dir. Ha de ser interessant també treballar els teus propis límits o preconcepcions i dir, si tinc esta visió, vaig a explorar la contrària. I treballar amb aquestes Sí. perspectives com a autores. Que és un poc el que em sap greu que no hagin pogut fer les autores que menciona La Cueva, perquè al final no han tingut ni públic lector ni han pogut professionalitzar-se com Lewin, per exemple, que sí que ha publicat 20, 30 o no sé quantes novel·les i aquestes autores no han pogut fer-ho pel moment social, pel moment també editorial, pel sector editorial inexistent al País Valencià. I és una pena perquè m'haguera encantat també veure com s'ho treballin i com trenquen els límits. Què passaria si hagués tingut una habitació pròpia, consumit i ja de genauer? Suposo, no ho sabrem, per desgràcia. I això no hi ha no és tant la inexistència d'autors com el que dius tu, la inexistència d'un públic lector. I penso que moltes vegades és perquè nosaltres pensem en una llengua de la cultura com el castellà. El castellà per nosaltres és la llengua cultural i és molt trist. Almenys. Sí. És, per mi, no sé com ho veus tu, és per mi també la qüestió és les referències darrere. En anglès, Shakespeare apareix sempre referenciat i tots els autors actuals també tenen les seues com picadites duint a Shakespeare o també en castellà, Cervantes també hi ha moltes referències, però on estan en la nostra cultura literària les referències, no sé, a tirant o altres que no puc dir perquè no les tinc ni jo tampoc. Però on estan les nostres referències també. Hi ha poques, sobretot, i jo crec que per més referències fan a altres llibres són de poesia, estellers, i en molts llibres, però a buscar, exacte, estellers i ja. I no, o igual estellers i alguna altra persona, però no és com per exemple en castellà o en anglès, que tenen molts referents, així es basen en estellers, en alguna frase que puguen sortir d'algun poema o poesia que després tu la llegis o la cantes en una cançó i no tens ni idea. Jo vaig passar l'altre dia en un concert de La Fumiga, que ara no recordo quina frase era, però van poder dir la frase i van dir, ai, si és del poemari llegit a classe, jo, clar,
clar, és el poema que he llegit de classe, però molta gent ni les sap, les escolta, no sap d'on venen i igual el castellà, com són frases que ressonen tant, sí que les poden arribar a saber. Jo crec. Que els amics de les arts tenen una cançó que es diu Si també ser Rodoreda, que totes les frases, tots els versos de cançó són frases de Mercè Rodoreda. I està viu. Si soeu anomenat... Sí, sí que ja dic que nosaltres en classe vam comentar perquè estaves dient de totes les obres que no s'han publicat o que s'han a punt de canviar, sobretot en el moment de la censura, la postguerra i tot això, i vam pensar quantes obres bones es haurem perdut per no haver-se publicat o per haver sigut canviades per la censura i que al final no arribaren a ser l'obra que anaven a ser. I va ser com una reflexió important, perquè igual has perdut llibres molt que pogueren estar molt, molt bé o que podrien arribar a ser llibres molt importants en la nostra literatura i bé, coses de la guerra, la censura i tot això no s'han pogut arribar a fer. Claro, vam pensar en aquestes. No s'han pogut arribar a fer, o fins i tot s'han... S'han fet, però no es publica. L'editorial també... O no s'ha premiat, o hi havia un cas en una de les autores estudiades per la Cuema, Ana Rebeca Mesquita Almer, que estos dies investigant un poc, vas veure que el 52 guanya la flor natural de les flores de València i com que després veuen que és una dona que ha escrit el poema guanyador, Carles Salvador i Enric Soler i Godes decideixen no donar-li premi. Així de fàcil, perquè clar, era una dona que escrivia un poema d'amor a una altra dona i això no podia ser. I així és que fins i tot no calia anar al censor franquista de tot, sinó que fins i tot dins del sector valencianista No hi sé. I ens haurem perdut obres molt bones i èpiques. perquè sí. I el cas de Maria Bars, que va guanyar les dos que vas en Vides Nanes en el 49, però el llibre no es publica fins 1962, quan ja l'estil ha canviat molt, ja la recepció no és la mateixa, està passant de moda. Aleshores, la seva carrera també no pot avançar tant precisament perquè les obres publiquen molt més tard del que està escrit i ja no té sentit. El món, Espanya en 1962 no era la mateixa de 1949. I és. Sí. Jo, com si estem parlant un poc de llibres que s'hauria de conèixer més, jo volia acabar este capítol parlant de llibres que podem recomanar per exemple. I jo he dut aquest que tenim així a la biblioteca de l'Escola Valenciana d'Idiomes justament per ser novel·les estudiades per Maria de Cueva. Matea de Bretanya, per exemple, que tenim així disponible. I recordo que també al juliol encara es poden agafar llibres en préstec. També de Maria Beneito, El desert que viu al món, també tenim així a l'escola. L'últim ser de Maria Ibars, també tenim així a l'escola. I finalment Maria Beneito, La norma forta, aquest exemplar és meu, però trobo que també tenim un a la biblioteca. No sé si vosaltres... És una edició de bromera de fa relativament poc, però abans era impossible trobar un exemplar de La dona forta per a comprar o te vagi de vent i tan sols de segona mà. Això és l'altre problema, la descatalogació o que no n'hi ha a estoc. Voleu recomanar també un llibre als oients? Per exemple, el del Riu crescut de Maria Barreto, que realment es va escriure primer en castellà i quan es fa l'anàlisi de l'obra, el que fa el prologuista és comentar que el llibre està tan evidentment pensat en valencià i traduït al castellà, que sona millor en valencià que la seva versió en castellà. I va ser publicat molt recentment i és boníssim, sobretot ara després que ha passat tot això Molt bé. Jo volia contar això perquè hi ha docents en Xeresa que venen de fora de Canadà i estan aprenent ara l'idioma de 70 i tants anys i estan ara aprenent l'idioma i s'han apuntat al club de lectura que hi ha a Poble i estan llegint això. I clar, la dona em va dir que aquest llibre estava en castellà i ho vam estar investigant i va ser quan el vam adonar de tot el que acaba de dir ella, que està molt deliciat i ella llegint-ho, però és que queda, no sé com podria quedar en castellà si tu ara ho llegis de cine i queda molt bé. I és la mateixa reflexió que he fet d'ella, l'ha arribat a fer tota la que em dic que parlava anglès, ara ja començo a parlar valencià i està llegint aquest llibre i res. L'he llegit jo a partir de llegir-lo d'ella i me el va autorecomanar i molt bé, de veritat. Bé, El riu ve crescut de Maria Beneito, d'acord? Publicat en Drafama, Eva o Sitch? Molt bé.
Molt bé. I per eixir-se'n de la temàtica de Maria Cueva també, jo i Irene Solat sempre la recomane, per tant, també llegiu-la. Molt bé, doncs moltes gràcies per escoltar-nos i moltes gràcies, Felinda.